Durant els darrers dies, les notícies sobre els casos sospitosos o confirmats de la grip nova s'han anat succeint. A dia d'avui a Catalunya hi ha 17 confirmats i 13 més casos en estudi, tots fora de perill. Tot i que a l'Hospital de Granollers sí que hi havia un pacient ingressat, a Cardedeu no se'n coneix cap cas confirmat ni sospitós. Tanmateix, no deixa de ser important estar-ne informat. Només hi ha un cas sospitós de grip nova proper a Cardedeu i encara no ha estat confirmat. Per tant, Cardedeu i la seva àrea d'influència estan de moment lliures de casos de grip nova. És important, però, en cas de tenir símptomes de grip, que es visiti el centre d'atenció primària com a centre de referència. Es recomana des del Departament de Salut de la Generalitat de Catalunya és estar atent a nous casos. I, evidentment, si algú tingués algun problema de febre alta associada amb tos, doncs, en definitiva, són els símptomes típics d'una grip, la grip normal que tothom coneix, doncs, evidentment, adreçar-se al CAP i, sobretot, no medicar-se, no prendre cap tipus de medicament sense la supervisió d'un professional sanitari. Cardedeu no compta, de moment, amb cap pla d'emergència per aquesta malaltia, però l'ambulatori compta amb un protocol d'actuació en cas de sospita d'algun cas de grip nova. Des dels centres d'atenció primària ja es disposa tota la informació coordinada per al Sistema Nacional de Salut. En aquest sentit, doncs, la situació està... s'està preparat per poder atendre amb total normalitat si es donés un d'aquests casos. Per tant, no cal tenir cap pànic, simplement estar una mica alerta. Metges i responsables de Salut Pública de Cardedeu insisteixen en que no és necessària una campanya de vacunació, ja que la vacuna de la grip no és efectiva amb la grip nova. I també recorden que la malaltia no està relacionada amb el consum de carn de porc.